Bona tarda, com estan? Benvingudes i benvinguts al Notícies. Avui Reus està de dol per la mort del poeta i escriptor Xavier Amorós als 99 anys. Reconegut amb la Creu de Sant Jordi com a fill il·lustre de la ciutat, deixa una empremta al teixit cultural i associatiu de la ciutat de Reus que perdurarà per molts anys. Al Notícies d'avui en parlarem de tot plegat amb l'escriptor i activista reusenc Antoni Veciana. En plana territorial, els presidents de les cambres de comerç de Reus, Terol, Tortosa i Conca s'han reunit a Gandesa per insistir en la demanda al govern del desdoblament de l'N420, que hauria d'ajudar a evitar el despoblament del territori. I pel que fa al port de Tarragona, aquest cap de setmana ha donat la benvinguda al creuer Bellissima de la naviliera MSC. És el més gran que ha atracat mai a Tarragona, amb 315 metres d'eslora i capacitat per a més de 5.500 persones. En esports, fem una ullada als nens i nenes del Club Deportiu Riudoms, que ja fa 4 setmanes que entrenen en el marc del Campus Gaudí. I acabarem amb la cultura, amb els actes previs de la Fira de Sant Jaume de Reus, que ja compta amb una cinquantena de cavalls de pura raça com a protagonistes. Dol a la ciutat de Reus. Aquest dilluns ha mort als 99 anys l'escriptor, poeta i activista polític i cultural reusenc Xavier Amorós. Fill il·lustre de la ciutat, Creu de Sant Jordi i amb diversos dels premis literaris més importants del país, Amorós ha deixat una empremta essencial al teixit cultural i associatiu reusenc, sent un dels cronistes més importants del que ha passat a la ciutat de Reus al llarg dels darrers 80 anys. Xavier Amorós, nascut a Reus el 1923, va començar a escriure poesia l'any 1940 i fins a l'actualitat de manera ininterrompuda. Tot i això, ha tractat altres gèneres al llarg de la seva vida, com el teatre o les memòries, entre d'altres. De fet, a la ciutat de Reus ha tingut un paper crucial, principalment en l'àmbit cultural, polític i dins el teixit associatiu reusenc. Amorós va organitzar la represa del Teatre Català a Reus amb el Teatre de Cambra del Centre de Lectura l'any 1956. Del 1972 al 1975 dirigeix la revista del Centre de Lectura de Reus, col·labora amb el setmanari Mestral i el 1976 és un dels fundadors de la Unió de Botiguers de Reus. Més tard, l'any 1981, és elegit president del Centre de Lectura. A més, durant els anys de la postguerra i amb un ferm compromís polític i de lluita antifranquista, va participar de forma clandestina en diverses iniciatives culturals i intel·lectuals a favor de la represa cultural i lingüística catalana. De quan Déu era una cosa molt estranya, una mena d'ésser mitològic que estava sempre a punt de fulminar tots aquells que no volien adorar-lo. Quan guanyaren les esquerres les primeres eleccions l'any 31, les Navarro parlaven de tenebres i de la fi del món si la sort no es tombava cap als adoradors. Les Navarro tenien presents les profecies de la famosa Mare Ràfols, una monja nascuda a Vilafranca, al primer pis d'una masia que jo vaig visitar amb els del col·legi, després de no jugar a futbol perquè plovia. Les Navarro tenien unes capses de mistos beneïts per salvar les tenebres venjatives. Llavors es parlava molt de religió i de fe trepitjada. Jo anava a missa cada festa. Vaig anar a les monges i després als padres. Vaig passar moltíssimes vegades al rosari de l'Evangeli. No em vaig sentir dir mai dues paraules que valguessin la pena. Anys després també va formar part de la candidatura al Senat per l'Entesa de Josep Benet en les eleccions de 1979. Després se'l va proposar com un dels tres senadors del PSC-PSOE a la província de Tarragona, sent elegit a les eleccions generals espanyoles de 1986 i reelegit a les eleccions generals espanyoles també de l'any 1989 fins que es va jubilar el 1993. Per la seva trajectòria va ser reconegut l'any 2004 amb la Creu de Sant Jordi, el mateix any que va ser nomenat doctor honoris causa per la Universitat
Universitat Rovira i Virgili. També té el títol de fill il·lustre de Reus des de l'any 1993 i com a fill adoptiu de Pradell de la Teixeta des de l'any 2013, municipi on va refugiar-se durant la Guerra Civil. Després de conèixer el seu traspàs al consistori reusenc amb l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, al capdavant, ha anunciat aquest dimarts que la ciutat commemorarà l'any Xavier Amorós el 2023, quan hagués celebrat el centenari del seu naixement. L'anunci de la celebració, de la que el mateix Amorós n'era coneixedor, estava previst per d'aquí a uns pocs dies i s'ha hagut de precipitar a causa de la seva mort. Reus commemorarà l'any Xavier Amorós el 2023, visiblement afectat. L'alcalde Carles Pellicer ha lamentat que no s'hagi pogut divulgar l'homenatge amb ell en vida i que sigui un anunci pòstum, si bé ha explicat que ell n'era coneixedor i que n'estava molt content i emocionat. La celebració de l'any Xavier Amorós tindrà com a epicentre la biblioteca de la ciutat, que du el seu nom. A la biblioteca, des d'avui i durant els pròxims dies, s'habilitarà un espai amb tota la seva obra exposada. També es projectaran unes converses enregistrades relativament recents amb Amorós. Tant l'alcalde com la vicealcaldessa Noemí Llauradó i el regidor de Cultura, Daniel Regasens, han volgut recordar Amorós llegint algun dels seus versos. I li vam anunciar i va estar content i certament emocionat al dir-los que l'any 2023 Reus commemorarà l'any Xavier Amorós. Avui els anunciem ja oficialment. Aquest ajuntament volia fer la compareixença de premsa, sembla que era divendres o dilluns de l'esquerra de setmana, però les circumstàncies són les que són, per tant, per pocs dies. I no hem estat a temps de fer-ho públic en vida seva, però ho fem ara. Però ell ja n'era coneixedor, com la seva família, de que l'any 2023 serà l'any Xavier Amorós. No hi havia res a dir. Totes les fruites eren ja els canyissos i els munts d'ametlla i d'avellana geien a les golfes, avui així com el vi. Abundós entre la misèria, omplia els cups de l'entrada i del celler. Érem al novembre i plovia de valent. Això significava que l'any vinent també hi hauria les trumfes i les cebes necessàries. No hi havia res a dir i ningú no deia res. Aquesta és la veritat. Però a mi em semblava que ploraven després de morts pels seus fills i no es veia persona, animal o cosa que pogués consolar-los. Diversos representants polítics de la ciutat han anat a fer entrega de la bandera de la ciutat a la família, com marca el protocol amb els fills il·lustres. El darrer comiat d'Amorós es farà aquest dimecres a les 9 del matí al Tanatori Municipal de Reus. Com dèiem, però, la figura de Xavier Amorós es reconeix principalment per la seva obra literària en diferents estils, sobretot per la poesia. Entre les seves obres més reconegudes es troben Enyoro la terra, Guardeu-me la paraula o Qui enganya pare. També és autor, entre moltes altres obres, de diversos estudis històrics que expliquen la història recent de la ciutat, com el volum Història gràfica del Reus contemporani, editat junt amb Pere Anguera i Albert Arnabat, o un llibre dedicat a explicar el noucentisme a Reus. Per conèixer més a fons la seva importància dins del món literari i la influència de la figura d'Amorós, en les noves fornades d'autors tenim amb nosaltres l'escriptor i activista cultural reusenc Antoni Baciana. Gràcies per acompanyar-nos. Amb altres. Abans que res, expliqui'ns una mica quina és la importància de Xavier Amorós i sobretot quina és la influència de la seva obra i de la seva activitat cultural a la ciutat. La influència de Xavier Amorós no només és de la ciutat, o sigui, als anys 60 escrivia poesia i va acabar guanyant el Premi Carles Riba, que per entendre'ns per qui no ens... pel gran públic seria com guanyar la Champions una mica de la poesia, vull dir que no ens pensem que era un autor local, que només... que no sortia d'aquí, vull dir que hi va haver un moment que va ser un dels grans poetes catalans de la seva època, dels anys 60, una mica a l'estil d'Espriu, després van tirar més cap al realisme, però hi va fer una cosa que ja diu molt del seu caràcter, que va dir, guanyar el Carles Riba, he dit tot el que havia de dir, he arribat on havia d'arribar i deixo d'escriure poesia. Vull dir que ja ens explica molt com era Xavier Amorós de, he fet el que havia de fer, doncs ja està, ja ho tenim aclarit. I llavors va fer una cosa que fan molt pocs, que es va saber reinventar com a cronista de la ciutat. Vull dir, molts autors sempre escriuen el mateix llibre, cada vegada millor, ell ho va deixar fet i llavors es va reinventar, i molt bé, i li agraïm perquè ara, gràcies a fer de cronista de la ciutat, podem tenir memòria del que ha passat, perquè moltes coses les vivim, però si ningú les escriu
i les deixa segons el seu prisma, doncs ens l'oblidem i només hem d'anar als diaris i no sabem com ho van viure els reusencs i les reusenques del moment, i ell ho ha deixat per escrit el que va passar durant dècades i dècades. Uh-huh. I pel que fa a la ciutat, no? Quina ha estat aquesta implicació que ha tingut a la ciutat i sobretot en el teixit associatiu? Sí, bueno, ja ho heu dit abans una mica, vull dir que durant tot el franquisme va formar part de la resistència cultural, amb un tipus de cultura que per sort no es va acabar imposant i que encara estem en el mateix una mica, i va formar part una mica d'una de les èpoques més daurades del Centre de Lectura, doncs amb la revista del Centre de Lectura, o amb l'intent de premsa local primer que va ser la revista Mestral, i doncs tots n'hem begut una mica de... Ell, conjuntament amb molts altres, com Mandisseria, com Santa Susanna, com Amigó, etc., van formar part doncs, d'una barrera que ens va permetre doncs, que la cultura catalana rosenca continués d'una manera doncs, vivint, viva. I sobretot per la manera que tenia de ser, de compartir tot allò que sabia, no? Quina ha estat aquesta influència que ha tingut en els nous autors que han vingut després? Sí, vaja, es pot dir que qui més qui menys que ha escrit i que ha tingut un mínim d'interès ha passat pel menjador de casa seva, allà al passeig, al final del passeig Prim. I sempre tenia les portes obertes i llegia, i segurament que li portaves coses, sobretot quan és més jovenet, que eren horroroses, però ell s'ho llegia i et donava la seva opinió i tenia molt d'interès en el que feia la gent jove. Vull dir que no es posava des d'una posició elevada, sinó que s'interessava i que... Podríem dir que era un mes, quan per tu era un mestre, però es posava al teu nivell, i això és molt d'agrair. Avui pel Twitter, fins i tot, no només en això ha passat a Reus, vull dir que avui he llegit pel Twitter que una noia de Benifallet que feia relats li enviava amb ell, vull dir que la seva influència no només a Reus, sinó tot el Baix Camp o la demarcació de Tarragona, per entendre'ns. Vull dir que hem perdut una gran figura literària, també una gran figura humana a l'hora d'entendre la ciutat i entendre la cultura catalana. Bé, doncs ja ho veuen, Xavier Amorós anava molt més enllà de la ciutat de Reus i el seu llegat de ben segur que durarà per molts anys. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per apropar-nos a aquesta figura avui a Notícies. Els presidents de les cambres de comerç de Reus, Terol, Tortosa i Conca es reuneixen a Gandesa per tornar a demanar al govern el desdoblament de la N420. La infraestructura, diuen, que ajudarà al desenvolupament econòmic i social del territori aragonès i català, a més d'esdevenir una nova eina per evitar el despoblament del territori. Les cambres de comerç de Reus, Tortosa, Terol i Conca continuen la seva reivindicació i lluita per aconseguir el desdoblament de la Nacional 420 al seu pas per Gandesa. Els representants s'han reunit a la capital de la Terra Alta per organitzar accions conjuntes i exigir una via ràpida que connecti el Baix Aragó amb el port de Tarragona i l'aeroport de Reus, i un altre ramal que arribi fins a Tortosa i Amposta. Els empresaris de les Terres de l'Ebre necessiten aquesta infraestructura. Lògicament, l'únic que podem fer és reclamar i dir que és molt necessari per al nostre territori. Queda demostrado a lo largo de los años el flujo que tenemos del Bajo Aragón directamente hacia la costa, en este caso hacia la costa catalana, yo creo que demuestra, no solo por tema de ocio, sino por tema de negocio, porque tenemos una cantidad de transportes que se mueven todos los días entre el Bajo Aragón y Cataluña muy importantes. Es necesario que realmente tengamos una infraestructura del siglo XXI, que es lo que yo creo que estamos buscando todos. La infraestructura, segons els presidents, ajudaria al desenvolupament econòmic, turístic i social, ja que, entre altres, podria aturar el despoblament gràcies a les noves oportunitats que es crearien al territori. Si aquí sumem el desenvolupament que representaria per el sector vinícola, per l'enoturisme, per l'enològic i pel ganader d'aquestes comarques, segur, i avui en el teletreball, segur que podríem evitar que molta gent que ha d'anar a viure a la ciutat pogués viure el seu poble i poguéssim crear riquesa als pobles. De la reunió mantinguda ha sortit la voluntat de crear un manifest i l'organització d'un acte conjunt a l'octubre, en el qual participen tant la part social així com els organismes públics i privats per exigir a l'Estat la construcció de l'autovia. El moll de Balears, al port de Tarragona, ha rebut aquest diumenge el creuer Bellissima de la naviliera MSC. És el més gran que ha atracat mai a Tarragona, amb 315 metres d'eslora i una capacitat per a més de 5.500 persones. Durant un dia, els creueristes que ho han desitjat han pogut visitar la zona.
Diumenge de molta activitat turística al port de Tarragona i és que hi ha fet escala el creuer Bellíssima de la naviliera MSC, amb prop de 5.000 turistes. És la primera de les 8 parades que hi ha de fer durant la temporada. I com mana la tradició, el capità del vaixell i representants de l'autoritat portuària han fet intercanvi de plaques commemoratives. Vamos a portar muchos pasajeros que tienen gana de visitar Tarragona con toda su atracción y estamos felices de ofrecerle un puerto nuevo. Mentre part del passatge abandonava el creuer per fer turisme, nombrosos autobusos i algun taxi els esperaven al moll per dur-los a Tarragona o altres poblacions, com Barcelona. El cert, però, és que es veuen obligats a fer visites exprés. Jo voldria visitar tantes coses de Tarragona, però com que ja tinc una edat, vull anar al centre a visitar l'amfiteatre i les coses més importants. L'amfiteatre i les coses del centre. Són poquetes hores el que ens donen per veure-la. El que més m'agradaria veure seria el cas antic i un poquet al centre, i perquè sí. Pues mira, llevamos 7 noches y 8 días en el barco y la verdad que fue mi primera vez y una de las mejores experiencias que he podido tener hasta el momento. Nos tenemos que ir para Canarias porque hemos venido de Canarias hasta aquí. Vamos a recorrer un poco Tarragona y después nos iremos para Canarias. És la primera vegada que anàvem tots quatre de creuer i vam sortir del port de Barcelona i ha sigut una experiència molt maca. Hem conegut a moltíssima gent, hem fet moltes activitats i han sigut unes excursions molt xules. L'embarcació tornarà a parar a Tarragona els diumenges 31 de juliol, 21 d'agost, 4 i 25 de setembre i el 9, 16 i 23 d'octubre. I abans de marxar a la publicitat, tornem a la plana municipal. La visió d'una educació 360 i durant els 365 dies de l'any continua a Reus amb les escoles obertes gràcies a l'ús social dels centres. Aquest dimarts s'han posat en valor els casals d'estiu organitzats per les entitats de lleure i les associacions de famílies de les escoles. L'oferta del programa d'activitats d'estiu Aventura't organitzades per l'Ajuntament de Reus es veu complementada pels casals ubicats a les entitats de la ciutat que fan ús de les instal·lacions dels centres educatius. D'aquesta manera es promou durant totes les vacances escolars una oferta molt completa iniciada per les entitats de lleure i les associacions de famílies en col·laboració amb la Regidoria d'Educació. Per tant, es tracta d'un treball en xarxa amb les AMPAs, amb les AFAs i les entitats de lleure amb l'Ajuntament. I a més, enguany hem aconseguit fer aquest tret de sortida conjunt, juntament amb la programació dels casals educatius Aventura't, dels quals ja us vam explicar, utilitzant la mateixa plataforma i també amb un consens precisament amb les quotes. La capacitat i compromís de les famílies ha permès un treball conjunt amb l'Ajuntament per tal d'acompanyar de manera indirecta els casals amb la neteja diària dels espais ocupats, el suport de consergeria i el subministrament elèctric i de manteniment. La inclusió es troba també present als casals, ja que es cobreix la necessitat de vetlladors. Cobrir aquesta necessitat de vetlladors en clau d'inclusió que permet que les inscripcions d'infants amb necessitats educatives especials puguin tenir aquest acompanyament. En aquest sentit, s'han valorat 52 sol·licituds i s'han atorgat, per tant, 57 setmanes de vetlladoria. Les dues escoles Bressol i les 19 escoles d'infantil i primària que acullen els casals permeten que hi hagi una alta ocupació, gràcies a les 620 places setmanals ofertes. A més, el servei d'acollida i menjador permet que hi hagi una conciliació familiar. Si amb les motxilles juguem una mica per saber quins han vingut i quins no ens han vingut, passem llista i juguem i si tenim jocs d'aigua, fem jocs d'aigua. Els programes d'estiu es dinamitzen des del 27 de juny fins al 29 de juliol, tot i que dues entitats ofereixen també casals durant el mes d'agost, amb motiu d'una continuada ocupació superior al 80%. I moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara. A Riudoms ni l'estiu atura el futbol. De fet, ja són 4 les setmanes que el Campus Gaudí porta en funcionament els camps municipals amb un bon grapat de nens i nenes que, més enllà de la temporada, han volgut continuar en el seu camí dins del món del futbol.
De vegades l'estiu es fa llarg pels nens i nenes. Aquesta és una generalitat que també s'aplica a Riudoms, on ja fa 4 setmanes que els camps municipals s'omplen de jugadors i jugadores que volen dedicar part de l'estiu a gaudir del seu esport preferit. Enguany, i després de 2 anys estranys, sembla que el volum d'inscrits ha tornat a la normalitat i que les ganes i l'ambient són immillorables. El campus el plantegem sobretot a la tecnificació dels jugadors, tècnicament, tàcticament, i que els nens s'ho passin bé, que és el més important. Tenen ganes de no quedar-se a casa, de no passar l'estiu a casa, perquè els nens suposo que en temps de pandèmia van passar-ho bastant malament. I aquí doncs, venen a passar tot el matí i la majoria dels nens estan molt contents. Més enllà del futbol, al campus es treballa en altres esports que permeten millorar les habilitats futbolístiques dels participants de maneres diverses. Clar, hem entrenat, hem fet partits i aquest campus de futbol fem partits de futbol sala, com estem fent ara, partits a la gespa. Ens ho passem bé i estem fent futbol sala, depèn dels grups, anem canviant. Sí, faig futbol durant tot l'any i per no deixar de fer esport, que no és dolent, pues m'he apuntat aquí. El que més m'agrada és estar amb els amics, aquí fer família i practicar tots junts de l'esport que més ens agrada. Que m'agrada molt jugar a futbol i és el meu esport preferit. En bona part, els i les participants de la iniciativa formen part de les plantilles del Club Deportiu Riudoms durant tota la temporada. Així, l'estiu és una bona ocasió per anar més enllà de la tècnica del futbol i reforçar vincles entre companys i companyes al camp. Aquests dies han començat els actes previs a la Fira de Sant Jaume de Reus amb una 50ena de cavalls de pura raça espanyola com a protagonistes. El certamen de morfologia i moviment dels cavalls ha reunit animals provinents de diferents punts de Catalunya, de l'Estat espanyol, de França i Suïssa, i és l'únic que se celebra a tot Catalunya. El parc de la festa s'ha tornat a omplir de cavalls en el marc de la Fira de Sant Jaume, que fa 2 anys que no se celebra per la pandèmia. Uns 50 cavalls han participat entre divendres i diumenge a les proves del Campionat de Catalunya de Morfologia de Cavalls Pura Raça Espanyola. Són unes 13 categories repartides entre mascles i femelles i es valora molt el tema de que els morfològicament tinguin un físic molt adaptat pel tema de la competició, que siguin més aviat curtets, que tinguin una alçada raonable i que els moviments siguin molt bons. I amb això es aconsegueix que el futur de la raça doncs, vagi millorant a través d'aquest tipus de competicions. Entre el públic, molts aficionats i experts del sector asseguren que no es perden aquesta cita anual perquè a Catalunya es fa molt poca cosa relacionada amb els cavalls i perquè aquest esdeveniment és únic al Principat. Pues nosotros venimos de Constantí. Tenemos los caballos en una finca y somos particulares, pero también nos gusta ver el caballo español y morfológicamente lo que va generando la línea de hoy en día. Estamos aquí porque somos unos fanáticos del mundo del caballo y aparte de que tenemos conocidos que han presentado sus caballos. El proper acte que s'emmarca en la 25ª Fira del Cavall serà el torneig de Horsball, que tindrà lloc dijous a la tarda. A partir de divendres arrencarà el que és pròpiament la fira, amb concursos de doma clàssica i salt d'obstacles, espectacles equestres i la tradicional cursa de portadors de sacs d'avellanes, entre d'altres. A Montbrió del Camp s'han reunit aquest cap de setmana 12 colles geganteres, les 5 del poble i 7 més de fora. La trobada, que se celebra cada 2 anys, ha culminat amb una ballada conjunta a la plaça de l'Ajuntament. Les ganes de festa i d'omplir els carrers hi són més que mai després d'haver viscut les restriccions per la pandèmia. Precisament ara fa 2 anys la trobada de gegants de Montbrió no es va poder celebrar per la situació d'emergència sanitària. Si bé s'intenta que cada una de les 5 colles del poble n'inviti 2 o 3 més, al final la trobada d'enguany, la 6ª, ha comptat amb un total de 12 colles. Les visitants han estat, entre d'altres, els Beguers de Montblanc, els Gegants d'Escó o els Pitots de Montroig, mentre que els gegants locals han estat els de Sant Antoni, els de la Closa, els del carrer de Vall, els de Colònies i els Consellers de l'Avern. És una celebració que fem cada 2 anys per no sobrecarregar-la, perquè ens agrada motivar la gent. Malauradament, l'any 20, amb tota la muda que hem tingut, no es va poder celebrar i llavors bueno, intentem remuntar un altre cop aquesta miqueta de folera que tenim aquí al poble.
Durant la trobada, més de 200 persones, entre balladors i públic, han gaudit de la festa gegantera. Alguns dels que s'ho han passat millor són els nens, que tenen molt clar quins són els seus personatges preferits. Els que més m'agraden són aquells d'allí, un que hi ha un cavaller gran i petit i un rei, no sé com se diuen, però són els que més m'agraden. ¿Y por qué te gusta? Perquè és com una princesa. El gegant que més m'agrada és la bruixa, perquè és un manotes. La cercavila ha recorregut el casc antic i ha culminat a la plaça de l'Ajuntament. Repsol t'ofereix el temps. I per acabar l'informatiu, com sempre, fem un cop d'ull a la previsió meteorològica. Matí de dimarts marcat per la calor i el sol, una tendència en el temps que ja fa dies que arrosseguem i que seguirem arrossegant encara alguns dies més. De fet, aquesta tarda també serà calorosa i assolellada, amb un termòmetre que ha arribat a marcar els 32-34 graus en diversos municipis del territori. Demà dimecres el temps es mantindrà en la mateixa tònica, com els deia, molt monòton, sol i calor. Tot i això, algun núvol es podrà veure aparèixer a la costa, però serà mínim. Acabarem la setmana igual, amb temperatures altes, fins i tot arribaran a pujar una mica més i un sol abrasant que no té previst abandonar-nos encara. I amb el temps nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i a través de les nostres xarxes socials. Ens tornem a veure demà a les 2 del migdia. Que acabin de passar un molt bon dia.